Parlem de finals del segle XIX, més concretament del 1870. És un pas decisiu en la història de la indumentària. És l'època de Toulouse-Lautrec, dels bohemis. Tania McCallin, que és la dissenyadora, va buscar siluetes, detalls de quadres, de pintures que ja estaven fetes. Va insistir molt en els detallets, de complements, d'arracades, de gargantilles, floretes... De fet, és un vestuari que llueix moltíssim a l'escena. Ens hem d'adaptar a les circumstàncies, ens obliga a que tot el cor, tota la figuració porti mascaretes. Aquestes són les enagües que porten. Tenen una particularitat que es denomina polissó, aquella peça que fa que el vestuari porti un volum exageradíssim a la part de darrere. Gaudirem moltíssim perquè és un vestuari espectacular.